Molt bona tarda. Aquest és l'ambient que ara mateix a les 7 de la tarda respira el Raval de Montserrat, una hora abans que comenci l'acte d'inici de la Festa Major d'aquest any. Alguns ciutadans ja s'hi estan apropant a l'Ajuntament, tot i la calor que està fent aquest 1 de juliol, i s'estan apropant per anar agafant lloc, per no perdre's l'arribada del Drac de Terrassa, que ja ha iniciat la seva baixada des de Sant Llorenç, i que a les 8 arribarà al Raval per donar el tret de sortida a la festa. Una festa que, com sempre, combinarà tradició i modernitat amb 300 propostes programades. Doncs connectarem de seguida amb els nostres companys al Raval perquè ens expliquin més detalls d'aquest inici de Festa Major, però a l'informatiu d'avui parlarem de més temes. Un d'ells serà el ple de juny, celebrat aquest dijous, i on s'ha aprovat un nou pla de mobilitat menys contaminant per als propers 5 anys. L'aigua, el nou reglament del síndic municipal de Greuges i l'habitatge també han estat temes importants que s'hi han debatut. I en esports us parlarem de totes les activitats esportives programades per aquesta Festa Major. Des de demà al matí amb la pedalada popular, fins dilluns amb la confrontació esportiva entre periodistes i polítics, l'oferta esportiva serà àmplia i per a tots els gustos i edats. Tot a punt perquè aquesta tarda comenci la Festa Major de Terrassa 2016. A les 6 de la tarda el drac ja ha començat a baixar des de la seva cova i està previst que a les 8 arribi al Raval de Montserrat per donar pas als actes d'inici de la festa. Uns actes que començaran amb la tradicional repicada de campanes de totes les esglésies de la ciutat. Ens ho explica amb més detalls el nostre company Quico Simó, que es troba al Raval. Ara veiem imatges en directe del Raval. Bona tarda, Quico. Està tot a punt? Sí, Laura, estem aquí en directe al Raval de Montserrat. Plena calor, moltíssima calor. Falta gairebé una hora perquè el drac arribi aquí a Terrassa, aquí a la plaça del Raval de Montserrat, un inici de Festa Major que és molt tradicional, no hi ha gairebé canvis, excepte algun any que alguna entitat ha fet algun aniversari i ha volgut fer alguna cosa especial, com l'any passat, els bastoners, que van fer aquell bass swing. Aquest any, però, no hi ha res previst. Hi haurà, com sempre, les actuacions dels bastoners, també del drac, tant del drac infantil com del drac gran. També hi haurà els gegants vells, els gegants nous i els gegants modernistes, i també una mica els protagonistes, entre cometes, més protagonistes d'avui, que són els nans de Terrassa, perquè el moment clau d'aquest inici de Festa Major és la descoberta del cap gros de l'any, aquest 36è cap gros de l'any, que es descobrirà avui amb aquests 12 capdidats, que després repassarem, però que avui serà quan es desvetllarà quin és aquest misteri, qui és el cap gros de l'any. La resta de nans l'acompanyaran i faran la tradicional descoberta amb la guapa, que és la que el du tapat, i faran aquesta descoberta i sabrem finalment qui és aquest cap gros de l'any. La Festa Major oficialment començarà a les 8 amb la baixada del drac, l'arribada del drac i el pregó, aquest any a càrrec d'una representació de representants d'entitats de malalties minoritàries, però el cert és que ha començat tot una mica abans. Hi ha dos actes més aviat simbòlics que comencen a les 6 de la tarda, que ara el repassarem, que marquen l'inici de la Festa Major, tot i que encara no hagi començat oficialment. Ara veurem unes imatges de la baixada del drac, que ha sortit aquesta tarda. Ha sortit un pèl més tard del previst, normalment surt a les 6 de la tarda. Avui ha sortit a 6:45, per cap motiu hi havia una manifestació per un institut de Can Roca, però no té absolutament res a veure, ens han dit que ha estat un retard sense cap motiu aparent. Aquest drac ha baixat, en principi ha baixat a la cova del drac de Sant Llorenç, però fa el seu recorregut més aviat urbà, el comença a la carretera Mata de Pere i llavors continua baixant pel carrer Major de Sant Pere, per la plaça del Rector Homs, per la carrer de la Creu Gran, pel carrer Nou, i llavors ja sí que s'enfila tirant cap avall, cap al carrer Sant Pere i la placeta de la Font Trobada, que és quan arribarà gairebé 7:45, i després s'esperarà fins que repiquin les campanes a les 8 en punt, i aquí serà just quan entrarà el drac, farà la seva dansa del drac, i aquí sí que ja comença tot aquest reguitzell d'actuacions, els 5 balls dels bastoners, els diversos balls dels nans, també amb l'estrena del Cap Gros, el ball d'estrena del Cap Gros, també els 3 balls dels gegants, els 4 balls dels gegants, els vells, els nous, els modernistes, i un ball que faran plegats els vells i els nous,
i en definitiva això és una mica el que hi haurà. L'altre acte que us comentàvem, que és tradicional i que es repeteix cada any, a banda de la baixada del drac, és l'encesa del ciri. És un acte molt simbòlic, que es fa també a les 6 en punt de la tarda, que l'objectiu del... Aquest any dèiem que no calia que l'encenguessin, però l'han encès igual. L'objectiu d'aquest ciri és que acompanyi el bon temps a la festa major, però el cert és que amb aquestes temperatures que tenim ara, jo crec que no calia que l'encenguessin, però de fet és una tradició que des de l'any 2000, l'any 2000 o 2001, ara no recordo ben bé, és en Marc Galí qui se n'encarrega, abans se n'encarregava el Joan Martí. És un acte molt, molt íntim, que es fa aquí a l'atri de l'Ajuntament, i just en acabar aquesta encesa, just quan s'ha acabat d'encendre el ciri, el nostre company de Canal Terrassa, en Ramon Vila-Josana, ha pogut parlar amb l'autor, amb el lector protagonista d'aquest acte de l'encesa del ciri, que és el Marc Galí, i ara sentirem doncs, aquesta declaració que li he fet a en Ramon Vila-Josana. Sentim Marc Galí. Molt bona tarda, ens trobem a l'entrada de l'Ajuntament, on fa breus instants ha tingut lloc la tradicional encesa del ciri de Festa Major, i un any més, qui l'ha portat en terme aquesta encesa ha estat el senyor Galí, de l'any 1995. Bona tarda, Marc. Bona tarda a tu i a tots els que esteu mirant la televisió. Molt bé. Explica'ns una mica en què consisteix aquesta tradició d'encendre el ciri. Bé, aquesta tradició és un acte molt senzill que va començar un bon dia el que era Wetzil d'aquí a l'Ajuntament, junt amb 3 o 4 més de la coordinació de la Festa Major, d'encendre un ciri perquè no plogués. Perquè ens havíem trobat que amenaçava pluja i una solució va ser, doncs, posem un ciri i així no plourà. I de fet va deixar de ploure i un any que es va apagar el ciri el diumenge o el dilluns es va posar a ploure. Vull dir que té les seves propietats perquè no plogui. Té el seu sentit, té el seu sentit. I quants anys fa que es celebra i des de quan ho porta a terme vostè? Això es va començar, si no recordo malament, el 79, 78, 79, i el senyor Martí ho va fer fins l'any 1999 i jo vaig començar el 2000. El 2000, és a dir, ja fa 16 anys. Sí, ja fa 16 anys. I anteriorment del 79... No es feia. Va haver-hi 2 anys de festa major, diguéssim, alternativa, on no es feien actes aquí a l'Ajuntament, sinó que es va fer, a la Rambla es va fer tota una cercavila d'entitats, i bueno, tota una sèrie d'actes, i perquè en moments de crisi, l'any 76, i el pressupost que hi havia per Festa Major es va dedicar als aturats. I a partir d'aquí després ja es va iniciar. Molt bé, ja per acabar, senyor Galí, deixi'm fer-li la pregunta del milió de dòlars. Aquest ritual funciona? Aquest ritual funciona sempre que tots els terrassencs ens el creiem. El dia que ens el deixem de creure, es posarà a ploure. Molt bé, d'acord, doncs ja ho sabem. Ja sabem què hem de fer, ens hem de creure en que això funcionarà i que la climatologia respectarà aquests dies de festa a la nostra ciutat. Gràcies. Tu. Doncs això ha estat aquesta encesa del ciri, sentíem ara a Marc Galí, i de moment no tenim gaire res més a explicar-vos, simplement que sí que van arribant els grups, els ministrils estan a punt, els geganters estan acabant de muntar els seus gegants i tot està arribant. Novetat d'aquest any, dèiem que no n'hi havia cap. Una, sí que en tenim una de novetat, però aquesta és més tècnica i més nostra, més a la casa, i és que aquest any, a banda de que tenim un desplegament tècnic molt més gran que altres anys, aquest any, aquest inici de Festa Major en directe que farem, el farem per Canal Terrassa, evidentment, lògicament, i també, per primera vegada, per la plataforma Movistar Plus, en el nou canal de la xarxa de televisions, el canal en el dial 159, doncs avui podrà veure aquest inici de Festa Major tant per Canal Terrassa com per Movistar Plus, pel 159. També diumenge podrem veure els castells en directe per aquest canal de Movistar Plus i també el de sortida d'ofici, en aquest cas, però serà diferit després dels castells. Res més des d'aquí, no podem explicar-vos gaire més. Deixem que expliqueu més coses de la ciutat, que avui han passat moltes coses. Doncs sí, Quico, moltes gràcies. Gràcies per aquesta retransmissió des del Raval de Montserrat, explicant-nos doncs, com es respira aquest ambient i també doncs, aquesta encesa del ciri amb el company Ramon Vila-Josana. Doncs parlem de més coses. Parlem del ple municipal que es va celebrar ahir dijous.
La mobilitat de Terrassa s'encamina cap a un model més sostenible i menys contaminant. Almenys aquest és l'objectiu principal del nou pla de mobilitat a aprovar ahir al vespre al ple municipal per tots els grups, excepte el PP i Ciutadans. Aprofitant el context, l'equip de govern va anunciar que també s'està treballant per substituir la flota de la policia municipal per vehicles elèctrics. El nou pla de mobilitat urbana ha estat aprovat en la sessió plenària d'aquest dijous amb el suport de tots els grups municipals, excepte Ciutadans i PP, que hi han votat en contra. El text contempla la implantació durant els propers 5 anys d'un seguit de mesures per agilitzar la mobilitat dels vehicles per dins la ciutat, promocionar el transport públic i l'ús de la bicicleta, cedir més espais destinats al trànsit a peu de vianants i millorar la qualitat de l'aire. Un model de mobilitat pels que volem una ciutat més sostenible i habitable. Un enfocament que té múltiples vessants, la reducció de l'accidentalitat, les millores ambientals que afecten la reducció de sorolls, de la qualitat de l'aire i de consum energètic. Però també persegueix una ciutat més amable per a la ciutadania, amb carrers més habitables i que permetin una major autonomia per als infants, les persones grans i les persones amb capacitats diverses. Es tracta de fer que les persones no necessitin obligatoriament el cotxe, si som conscients que hi ha moltes persones que utilitzen el cotxe perquè no tenen més remei, no per capritx, perquè al final la mobilitat per a aquestes persones és una obligació. Quan parlem de planificar integradament, el que estem intentant dient és que les persones puguin anar a treballar, puguin anar a l'escola sense necessitar el cotxe, no com a càstig. Ens alinearem amb el govern perquè considerem que aquest és un pla de mobilitat valent i reconeixerem que tenim dubtes. Ho reconeixem. Pel que hem vist, els representants de Ciutadans estan d'acord amb el govern, amb la política cultural, però no ho estan amb la política de mobilitat. Pel que veiem, pel PP, és bo la tecnologia híbrida i és bona la tecnologia elèctrica quan es tracta del vehicle privat, però no ho és quan es tracta dels vehicles de transport públic. Doncs en aquesta línia compartim el que es proposa, que és una transformació progressiva que ens ha de portar a una ciutat més acollidora, més habitable i segura. I també, doncs, a mesura que es va avançant en aquesta implementació, també tenim el marge de poder corregir allò que la ciutat ens demanda. Per altra banda, tampoc es va fer una aposta ferma perquè els autobusos fossin de tecnologia híbrida i tampoc s'ha apostat per un model de comerç que faciliti l'aplicació d'aquest pla de mobilitat. Per tant, ens genera certes contradiccions, però donat que entenem que és un pla que camina cap a la línia que nosaltres defensem, el recolzarem i, evidentment, fiscalitzarem molt i molt el seu compliment. Tant Ciutadans com el Partit Popular s'han mostrat molt crítics amb el nou pla de mobilitat. El Partit Taronja proposa guardar el document per donar prioritat al pla d'ordenació urbanística, mentre que els populars han incidit en la poca utilitat de promoure els carrils bici en una ciutat com Terrassa. Tenen la mania d'implantar carrils de bicicleta a la nostra ciutat i sé bé del que parlo perquè visc a la Grípia, a les Arenes, on hi ha quilòmetres de carrils bici que no tenen cap sentit ni cap usuari, però continuen amb aquesta mania moderna d'intentar convertir la nostra ciutat, Terrassa, en una ciutat que no és i que els seus veïns no reclamen. No cal un pla de mobilitat. Guardin aquest document al calés i treballem-lo de cara al futur. Treballem-lo tenint present el POUM. S'ha de tenir present el POUM per saber quina ciutat volem i a on volem anar. No tenim pressa. Jo els convido que retirin aquest pla. I els convido perquè les conseqüències d'un pla improvisat, d'un pla que no té en consideració el POUM, un pla que no té en consideració l'impacte de la B40, un pla que no té en consideració l'impacte de les noves línies d'autobusos, no és un pla, és una xapussa. Dins del context de l'aprovació del dictamen, el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, ha aprofitat per anunciar que des del govern es treballa per renovar la flota de la policia municipal amb vehicles elèctrics. La futura gestió de l'aigua també ha tornat al ple. Els grups han aprovat l'inici de l'expedient per a la reversió dels béns i la liquidació del contracte de concessió atorgat a l'empresa privada Mina Pública d'Aigües de Terrassa. El PP i Ciutadans s'hi han abstingut i han criticat la manca de previsió de l'equip de govern.
Novament, el tema de la gestió del servei de l'aigua ha estat present en el ple municipal. En aquesta ocasió, els grups han aprovat l'inici de l'expedient per a la reversió dels béns i la liquidació del contracte de concessió atorgat a Mina Pública d'Aigües de Terrassa S.A. L'aprovació d'aquest punt també ha comportat el requeriment per a la continuïtat de la prestació del servei durant un termini màxim de 6 mesos. A part de Ciutadans i Partit Popular, que s'han abstingut, la resta de grups municipals han votat a favor de l'aprovació del dictamen. S'ha afirmat, o algú ha afirmat, ara no sabria qui, esperava que el senyor Rodríguez i fins i tot el senyor González també, de que aquesta pròrroga, doncs, que el senyor, molt bé el senyor Matilla ha dit que era inevitable i és veritat, han dit que era perquè doncs, no s'havia treballat. No és veritat. Durant aquest últim any, que és aquest primer any de legislatura, s'ha treballat molt i molt fort per part de tots, bàsicament dels tècnics, però també dels polítics. No estem defensant únicament un model de gestió, estem defensant que aquesta ciutat, després de 65 anys, recuperi el control i la gestió de l'aigua, que fins ara no havia estat possible, i ho controli amb les millors condicions possibles. Jo crec que cap partit polític aquí representat hauria d'estar en contra de que aquest Ajuntament, independentment de les diferències polítiques dels seus grups municipals, lògiques per altra banda, tingui la capacitat de governar el servei de l'aigua. Governar el servei de l'aigua tant si el resultat final de gestió és la gestió directa com si és una altra. I per tant celebrem que l'Ajuntament finalment li estigui plantant cara a aquests poders econòmics que no pensen en les necessitats de les ciutadanies, sinó que el que pensen és en el seu propi benefici. Perquè tornem a repetir, Mina Pública d'Aigües de Terrassa, ni pública ni de Terrassa. És una empresa privada que simplement persegueix els seus beneficis. Per la seva part, els dos partits que no han donat suport a l'aprovació del dictamen s'han mostrat molt crítics amb l'equip de govern, acusant-lo de poc previsor a l'hora de liquidar el contracte de concessió. No mire el año 1941, empecemos desde cuando el gobierno socialista empezó a gobernar en esta ciudad, hace 38 años. ¿Ustedes no han tenido 5 minutos en pensar que esto se acababa el 9 de diciembre del 2016? ¿No han tenido tiempo para pensarlo? Nos han abocado a todos a la responsabilidad de votarles una prórroga del servicio, que incluso la propia concesionaria ya tenía informes jurídicos disponibles el año pasado para poder afrontarlo. Y usted, señor Vallar, que lleva ya 3 años gobernando en esta ciudad, ¿no ha tenido tiempo de colocar en su agenda, entre visita y visita, los barrios? ¿No ha tenido usted tiempo de poner un ítem y poner en marcha todo su equipo? Perquè ens trobarem a finals d'aquest any 2016 en què no tindrem encara, segurament, un model de com portar l'aigua als domicilis dels nostres veïns de Terrassa. I per tant, avui aquí al ple hem de demanar una pròrroga, perquè en aquest cas Mina Pública d'Aigües de Terrassa, doncs, com a molt ens garanteixi que tindrem aigua a les nostres cases fins al juny de l'any que ve, i després ja veurem. Amb aquesta aprovació, l'Ajuntament imposa una pròrroga forçosa de la prestació del servei amb un termini màxim de mig any per efectuar el traspàs de la gestió. El ple també ha aprovat el nou reglament de la Sindicatura Municipal de Greuges. La reforma impulsada per Isabel Marquès sobre la ciutadania, que podrà proposar candidats al càrrec, i estableix una retribució equivalent a un regidor sense cartera, si la seva dedicació és parcial, igual que un regidor de govern, si s'hi dedica de forma exclusiva. Una de les principals propostes de resolució aprovades en el ple d'aquest dijous ha estat la que fa referència al nou reglament de la Sindicatura Municipal de Greuges. Aquesta reforma, impulsada per l'última síndica Isabel Marquès, inclou 2 novetats destacades. D'una banda, la retribució al síndic serà l'equivalent a un regidor sense cartera si la seva dedicació és parcial, igual que un regidor de govern si s'hi dedica de forma exclusiva. D'altra banda, el reglament contempla que pugui ser la pròpia ciutadania qui proposi els candidats per ocupar aquest càrrec. Tots els partits han donat suport a la resolució, excepte Ciutadans, que s'ha abstingut, i el Partit Popular, que hi ha votat en contra. Els populars han qüestionat la independència política d'aquesta figura un cop aplicat el nou reglament. Entenem que els fonaments de la figura del síndic de Greuges són la independència, la llibertat i l'absoluta seguretat amb el que ha de desenvolupar el càrrec. Sempre havia sigut, a més, una figura escollida amb el consens de totes les formacions polítiques d'aquest ple d'aquest Ajuntament. Per tant, enteníem que tenia la voluntat de la més gran representativitat. Nosaltres havien estat crítics en el sentit d'aquest sistema d'elecció, no en la part de que la societat, els ciutadans i ciutadanes poguessin fer propostes,
que sí que ho compartien, sinó en aquesta segona volta de tornar perquè aconseguessin més avals. Pensaven que ja ho podien fer i a partir també d'una recomanació del síndic de Catalunya que deia que de totes maneres que al tanto en aquests processos que podien portar a la politització d'aquesta figura, la qual cosa no seria recomanable. L'objectiu de la sindicatura és enfortir els mecanismes de la democràcia, obrint nous canals de comunicació entre els ciutadans i ciutadanes i els òrgans locals de poder i decisió, l'Ajuntament. És el defensor, defensora de les persones. O sigui, ha d'arbitrar a través de la interlocució directa les relacions entre ciutadania i administració. Té la missió de garantir el dret de totes les persones a una bona administració. La majoria de grups han volgut manifestar el seu agraïment a la tasca feta per l'anterior síndica Isabel Marquès, així com el seu predecessor en el càrrec, Joan Sales. L'Ajuntament impulsarà mesures urgents per evitar el retrocés del dret a l'habitatge. Les demana el grup impulsor de la ILP que va aconseguir la llei 24/2015, ara impugnada pel Partit Popular i el Tribunal Constitucional, en el marc d'un espai de treball del que en formen part 15 ajuntaments catalans, entre ells el de Terrassa. L'Ajuntament de Terrassa impulsarà un paquet de mesures urgents per garantir el dret a l'habitatge i els subministraments bàsics i evitar així un retrocés en els nivells de protecció que estableix la normativa actual. Les demana el grup impulsor de la ILP d'Habitatge, que va aconseguir la llei 24/2015, ara impugnada, en el marc d'un espai de treball del que en formen part 15 ajuntaments catalans, entre ells el de Terrassa. I les ha debatut el ple arran d'una proposta de resolució presentada per Terrassa en Comú i la CUP. La moció ha estat transaccionada amb l'equip de govern i ha aconseguit el recolzament majoritari dels regidors, amb matisos de Ciutadans i del Partit Popular. El document aprovat s'empara en els aspectes encara vigents de la llei i en els contemplats en la normativa de 2007 per mobilitzar el parc d'habitatges buits a la ciutat i aconseguir més habitatge social. Entre ells hi figura obrir expedients sancionadors mensualment pels habitatges buits dels bancs, fer públics els noms d'aquestes entitats i augmentar la quantitat de les multes. I que bàsicament el que s'està intentant amb aquest espai i amb aquestes mesures és que no hi hagi un endarreriment en els drets com a conseqüència de la nefasta, diguéssim, actitud del Partit Popular presentant un recurs al Tribunal Constitucional per carregar-se articles bàsics que garantien el dret a l'habitatge a Catalunya. Crec que les mesures són totes viables, molt concretes, coherents i a més en base del que ha proposat la comissió promotora de la ILP. La situació respecte de la manca d'habitatge i la pobresa energètica a la nostra ciutat és totalment alarmant i l'administració no disposa de recursos per fer-hi front. L'administració ha fracassat i no pot fer front a aquesta demanda. No tenim eines, no hi ha eines per fer-hi front de moment. Agrair el fet de que en aquest cas aquesta proposta sobre habitatge ens l'haguem deixat, o almenys és la visió per part d'Esquerra i Més, ens l'haguem deixat de tirar pel cap aquesta i d'altres propostes d'habitatge i hàgim aconseguit el consens majoritari que crec que en aquesta matèria no és només necessari, és imprescindible. És només aplicar la llei i els partits que estan sempre a favor de la legalitat, etcètera, etcètera, dir que no tinguin por a votar a favor d'una proposta de resolució que l'únic que vol és que s'apliqui la llei i posar ordre al territori i que sobretot, de totes les coses, que les persones no estiguin en el patiment que estan contínuament. Per la seva banda, el Partit Popular ha reclamat que la proposta s'assenyís a l'àmbit municipal i Ciutadans ha manifestat dubtes sobre l'aplicació d'algunes mesures. Sempre que es vulgui parlar del que es pot fer des de l'Ajuntament de Terrassa, amb les eines de l'Ajuntament de Terrassa, amb les competències de l'Ajuntament de Terrassa i amb els recursos de l'Ajuntament de Terrassa, tindran a Partit Popular. Mentrestant, no. Apoyamos la aplicación de la ley 18/2007 y 24/2015. Por tanto, queremos respaldar al Ayuntamiento a avanzar en las dificultades sobre emergencia en el ámbito de la vivienda y la pobreza energética. Todas las medidas son necesarias e insuficientes para poder abarcar la semejante emergencia social. La proposta s'ha aprovat amb el convenciment que cal buscar les eines necessàries per fer front a aquesta situació.
On també hi ha hagut acord és en la proposta de Terrassa en Comú per incloure en la contractació pública mecanismes de lluita contra el frau fiscal. També s'ha aprovat una moció del PP per millorar el servei de recollida de mobles i electrodomèstics i, a petició de Ciutadans, avaluar les necessitats en matèria de jocs inclusius a la ciutat. Acord per incloure en la contractació pública mecanismes de lluita contra el frau fiscal i l'evasió d'impostos. La proposta de Terrassa en Comú ha aconseguit el consens de tots els grups. Així, s'incorpora una clàusula essencial perquè les empreses que optin alguna licitació pública a l'Ajuntament estiguin obligades a explicar si tenen alguna vinculació amb paradisos fiscals. També per unanimitat s'ha aprovat una moció del Partit Popular per millorar el servei de recollida de mobles i electrodomèstics, fent una campanya de conscienciació ciutadana, reforçant les inspeccions i aplicant les sancions previstes per als comportaments incívics a l'hora de llançar-los, així com estudiar l'augment de les bonificacions per a aquelles famílies que fan un bon ús de les deixalleries municipals. D'altra banda, l'Ajuntament avaluarà les necessitats en matèria de jocs inclusius a la ciutat amb l'objectiu de construir un parc infantil per a persones amb capacitats diverses en un termini de 2 anys. La mesura és fruit d'un acord de Junta de Portaveus presentat per Ciutadans que ha aconseguit també el suport de tots els grups. També ha tirat endavant en aquest ple de juny, amb l'abstenció de Ciutadans i PP, la iniciativa ciutadana per un salari digne Anem a 1000, presentada per Esquerra Més. D'aquesta manera, Terrassa es converteix en la 21a ciutat de Catalunya que s'hi adhereix perquè el consistori adopti una política clara de promoció d'un salari digne. En un altre àmbit, s'ha aconseguit un compromís local per erradicar el sexisme i la LGTBI-fòbia i contra qualsevol altra discriminació per raó de gènere. És l'únic punt que ha prosperat de la moció presentada per la CUP, que proposava un paquet de mesures, entre elles la creació d'una oficina municipal específica. Manifestació de l'Associació de Veïns del Pla del Bonaire i l'AMPA de l'Institut Can Roca aquesta tarda per protestar contra el projecte d'ampliació del centre. La marxa ha sortit des de l'Institut per adreçar-se a la carretera de Matadepera, però no ha baixat el drac. Estan en contra d'ocupar una part del carrer Vilafranca per ampliar el pati de l'Institut i així poder instal·lar més mòduls que donin cabuda als alumnes de batxillerat. Critiquen que es perdrà aparcament, que s'hagi decidit sense haver estat consultats prèviament i demanen la construcció de l'edifici definitiu. Dimecres que ve es reuniran amb l'Ajuntament. Llavors, la idea la setmana que ve és seure amb bona actitud i amb bona ganes de solucionar problemes per tal de poder trobar una solució que, evidentment, segurament no satisfarà a totes les parts, però que esperem que pugui ser ràpida per tal de, com a mínim, tranquil·litzar una miqueta tota la situació que s'ha generat, perquè hi ha un clima de crispació i de malestar important al barri. Canviant de tema, Mutu ha celebrat l'Assemblea General Ordinària Anual. Durant la reunió s'han ofert dades referents a la gestió, com ara que el pressupost consolidat del 2015 va ser d'1 milió d'euros o que 4.000 professionals atenen 13.000 persones al dia. Mutu a Terrassa té gairebé 4.000 professionals al servei de la salut especialitzats en més de 150 disciplines. L'entitat atén diàriament unes 13.000 persones en diferents àmbits de servei, assegurador, assistencial i atenció a la dependència d'arreu de Catalunya, però fonamentalment al Vallès. Són algunes de les dades que s'han presentat en l'Assemblea General Ordinària Anual de Mutu del passat 29 de juny. L'entitat té acreditat un nivell avançat de compromís social en el Pacte Mundial de les Nacions Unides i també s'ha recordat que la Fundació Integràlia Vallès ha assolit el primer Premi Internacional a l'Excel·lència en Responsabilitat Corporativa atorgat a l'octubre a Chicago. Es va distingir el projecte d'integració professional per a persones amb discapacitat física, 43 professionals especialitzats en l'atenció telefònica treballen en aquest centre especial de treball, atenent a més de 200.000 persones. El pressupost consolidat de 2015 fou d'1,027 milions d'euros. Aquestes dades, segons Mutua, la posicionen com l'entitat de benefici social més rellevant del Vallès.
Professors d'institut de tot Catalunya, de l'assignatura de Tecnologia, han participat en una jornada per innovar a les aules. L'exministre Joan Majó ha impartit la conferència inaugural a l'Escola Superior d'Enginyeries i ha dit que no es tracta de canviar la pissarra per una tablet, sinó que cal repensar l'educació. La tecnologia ha servit al llarg de la història de la humanitat per desenvolupar eines basades en el coneixement que han modificat l'entorn i per obtenir-hi recursos. L'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa ha acollit la quarta jornada sobre innovació a l'ensenyament de la tecnologia organitzada per la Societat Catalana de Tecnologia. Un centenar de professors, bàsicament d'instituts de tot Catalunya, s'han apuntat a la sessió que porta per lema Posa't les piles amb la Tecno. Tot això amb la intenció, amb l'única intenció de que el professorat estigui com molt motivat per motivar l'estudiantat que seran els tecnòlegs del futur. L'exministre d'Indústria i Energia i president del Centre pel Coneixement, Joan Majó, ha impartit la conferència inaugural. Majó aposta per repensar l'aula i que la tecnologia serveixi per inventar noves eines que millorin l'aprenentatge. No es tracta de ficar tecnologia, sinó que es tracta de dir aquesta tecnologia que hi ha ara em permet repensar com voldria jo que fos l'educació. La jornada compta amb ponències i tallers perquè els docents comparteixin idees i iniciatives. Interessante. Trabajas con plástico. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un Más Barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un Más Barato patrocina els esports. Moment ara per repassar les activitats esportives que es faran durant la Festa Major. I és que ja estem pràcticament a dins de la gran festa de Terrassa i, com sempre, l'esport és una cita ineludible. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Evidentment, l'esport no pot faltar en aquests dies de Festa Major i més en aquesta edició, aquest 2016, perquè el ventall o l'oferta esportiva és amplíssima. I és que, com dèiem, l'esport no pot faltar durant aquests dies de Festa Major. Des de demà al matí amb la pedalada popular fins dilluns amb la confrontació esportiva entre periodistes i polítics, l'oferta esportiva és àmplia i per a tots els gustos i edats. La Festa Major de Terrassa serà més esportiva que mai. L'oferta és àmplia i per a tots els gustos al llarg de tots els dies. Una de les activitats més matineres i també de les més multitudinàries és la pedalada popular, que arriba a la seva 19a edició. La plaça Ricard Camí serà de nou aquest dissabte al matí l'escenari de sortida per a tots els aficionats a les dues rodes. L'any passat, la pedalada, que és gratuïta i oberta a tots els públics, va aplegar un total de 1.900 inscrits. El recorregut d'uns 10 quilòmetres finalitzarà al Pla del Castell del Parc de Vallparadís. A la tarda seran els aficionats al running els que ocuparan els carrers de la ciutat a la 37a cursa popular. La prova, puntuable pel circuit Activa't, pretén arribar a la seva màxima participació. La cursa d'adults comptarà amb la participació d'uns 1.500 atletes, mentre que la infantil arribarà als 300 corredors. Diumenge al matí serà el torn per altres disciplines esportives, com el ciclisme, amb la 19a edició del trofeu Festa Major i Memorial Manuel Calmaestre, i el frisbee, amb una exhibició a la plaça Lluís Companys. L'esgrima, una altra de les modalitats que cada vegada guanya més adeptes, serà la gran protagonista a la tarda. Es disputa el màster d'espasa femenina amb les millors esgrimistes del país a la plaça Salvador Espriu. I com marca la tradició, dilluns al matí hi haurà la confrontació esportiva entre membres de la Corporació Municipal i els mitjans de comunicació a l'àrea olímpica. Futbol i bàsquet seran els esports que enfrontaran els equips de la premsa i els polítics. Una altra de les activitats esportives que s'emmarquen dins la Festa Major és el Torneig Europeu d'Escoles de Hockey, que ha començat aquest mateix matí a les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa. En aquesta 16a edició hi participen un total de 750 jugadors i jugadores d'entre 6 i 15 anys,
procedents de 68 equips de 18 clubs de Catalunya i d'Europa. Aquest TEC, el primer de caràcter anual, és el més internacional dels celebrats fins ara, ja que els equips europeus venen d'Alemanya, Anglaterra, França, Itàlia i Holanda. Aquest vespre hi haurà la desfilada dels participants, avançant-se un dia respecte a les últimes edicions. Un altre dels actes destacats del torneig i novetat aquest any és l'acampada que s'ha habilitat a la zona nord de les instal·lacions de les Pedritxes en la presència de més de 125 jugadors, la majoria de clubs europeus. El torneig finalitzarà diumenge al migdia. I un altre dels tornejos esportius importants que es fan a Terrassa i que també forma part del programa d'actes de la Festa Major és la cinquena edició de la Yellow Cup de tennis, que va arrencar dimarts a les instal·lacions de l'Atlètic. Demà al matí es disputaran les finals dels dos quadres, el masculí i el femení. A les semifinals d'aquest divendres, les eliminatòries en nois les formaven el Reial Club Tennis Barcelona i el Torrevieja per un costat i el Casablanca i el València per l'altre. També hi haurà representació catalana en les semifinals del quadre femení amb el Cercle Sabadellès, que buscarà una plaça a la final contra el Global Tennis Balear. L'altra eliminatòria la disputen al Zaragoza davant el Jolaseta Basc. Recordem que la cinquena edició de la Yellow Cup torna a ser, per tercer any consecutiu, Campionat d'Espanya cadet per equips. Dimecres al vespre es va celebrar l'Assemblea General Ordinària del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa, al Centre Cívic President Macià. En aquest acte, com ja és habitual, es van presentar i aprovar les activitats i el pressupost del curs que ha acabat i també les diferents propostes per al 2016-2017. Hi van assistir una representació de les escoles i les entitats que participen regularment en els diferents programes que ofereix el Consell. L'assemblea, presidida per Dani Nart, president del Consell i regidor d'Esports, va significar el comiat de Gaspar Company com a secretari tècnic del Consell, l'ens que regeix l'esport escolar a la ciutat i a la demarcació. Company, que ha estat al front d'aquesta entitat els últims 9 anys, dona el relleu a Xavi Dobon, persona molt vinculada al Consell Esportiu i de confiança per la seva junta directiva. Xavi Dobon Rodríguez té 36 anys. En fa 9 que treballa al Consell Esportiu com a tècnic de promoció esportiva, tot i que també ha desenvolupat altres tasques relacionades amb l'àmbit social i el comunicatiu. Aquest educador social, casat i pare de dos fills, té el repte de substituir Gaspar Company i de dirigir un equip de treball que ha fet d'aquest Consell un dels millors de Catalunya per la seva àmplia oferta d'activitats. És un repte molt il·lusionant. Diguéssim que és la culminació de la feina que hem fet aquí en el Consell i amb l'equip, i jo crec que el fet d'afrontar un càrrec d'aquesta responsabilitat a mi m'omple primer de molta alegria, de molta joia i a la vegada d'aquest temor que tens a iniciar un projecte tan gran. Sabrà portar, jo crec, amb il·lusió, amb ganes, amb idees noves, amb projectes nous. Creiem que el Xavi és una persona molt consensuada per tots els seus companys de treball i que crec que arribarà a bon port. Tot i que Dobon vol aportar també el seu segell personal, assenyala que l'aposta és seguir la línia continuista dels seus predecessors. Jo penso que la feina que està feta fins ara és excepcional, és molt bona. Penso que, tot i que un canvi sempre implica canvis, i que aquests canvis sempre han de venir consensuats amb l'equip, que per això hi som, vull dir, no només és el secretari tècnic el que incita aquests canvis, sinó que dintre de l'equip de treball, del dia a dia, dels companys que són els que treballen dintre dels projectes, són els que també poden aportar moltíssimes idees per, doncs, això, doncs, el que ja funciona, deixar-ho com està o millorar-ho encara més. Però penso que sí, que la línia que hem portat fins ara és molt bona. Gaspar Company, doncs, posa punt i final a una etapa de 24 anys que l'ha enriquit personal i professionalment. He après moltíssim, també he disfrutat amb la feina. I a nivell professional no sabria veure què és el més important que hem pogut fer, a banda d'intentar lluitar per les escoles. El que sí que m'emporto és una amistat molt gran dels meus companys de treball.
I acabem els esports en repassant les diferents competicions de waterpolo del Campionat de Catalunya que s'ha estat celebrant a la piscina municipal de Montjuïc de Barcelona. Aquest dijous l'equip juvenil masculí del Club Natació Terrassa s'ha penjat la medalla de plata. A la gran final, el conjunt dirigit per Edu Vera ha perdut amb l'Atlètic Barceloneta per 8-5. Per la seva banda, l'equip femení ha coronat el podi en perdre el partit per la medalla de bronze amb un Sant Andreu per 9-10. També hi ha hagut representació del Terrassa al podi en la categoria cadet femenina. El conjunt entrenat per Manel Llobregat ha finalitzat en tercera posició després de superar el Sabadell per 6-4. En canvi, l'equip masculí cadet s'ha quedat a les portes de la medalla i ha finalitzat quart en perdre 5-4 amb el Mediterrani. Doncs imatges d'aquestes finals de les competicions a Montjuïc. Laura, veurem com van aquests campionats d'Espanya que d'aquí unes setmanes ja comencen, i només desitjar-te una bona festa major. Igualment, Joan, bona festa major, que vagi molt bé. Adéu. Bona nit. Doncs deixem aquí l'informatiu vespre i us deixem tot seguit amb Oriol Carreras i Quico Simó, que es troben ja preparats al Raval de Montserrat per retransmetre en directe tot el que passi a partir d'uns minuts. Un inici de festa que, com sempre, desvetllarà una de les incògnites més esperades, qui és el cap gros d'aquest 2016. No us perdeu, doncs, aquest programa especial que comença de seguida. Com veieu ja, el Raval de Montserrat comença a tenir doncs, un ambient més festiu que fa 3/4 d'hora a les 7 de la tarda quan hem connectat amb el Raval. Ara sí que ja comença a haver-hi molts ciutadans i ciutadanes, molts nens i nenes que s'estan apropant per esperar res d'aquí un quart d'hora que arribi el Drac i doni el tret de sortida d'aquesta festa major. Recordeu que fins dilluns us oferirem programació dedicada a la festa amb els actes més destacats. Res més, bon cap de setmana i bona festa major. Que vagi molt bé.